Vull que tornis, vull veure't, però no hi ha manera de tenir-te. No sé quan donaràs el pas, espero que sigui d'hora, nan. No vull perdre més temps, els meus dies són grisos amb molts laments. Puc fer veure que estic bé, que inclús em ric, encara que és un periper. De vegades vull que acabi tot, tancar els ulls i dormir. Però al final mai m'atreveixo a deixar tot enrere. Solament penso en els teus ullets i les teves ganes de viure. Per molt que t'entristeixis, que ploris i pateixis i sentis que en el pou t'enfons amb 1000 pedres, sé que al final seguiràs cap endavant, encara que et queixis, sempre et recolzes al cabestral. I encara que de vegades perdis els papers, bé, és natural. Si no els sentissis, no series normal. Per molt que diguis que estàs buit, que no tens ànima i tampoc encert, és quelcom que adoptaré amb ganes, ja que sé que en si és al teu costat tenir una ànima. Si cuides una mica el teu cor i el de la dona que sí t'ha estimat, no crec que sol acabis, gamarús. Així que treballa dur per tot sencer.